Bona tarda a tothom, benvinguts a aquesta xerrada que té l'objectiu compartir amb les famílies tot allò que són eines educatives que ens permeten intentar afavorir que els vostres fills i les vostres filles puguin tenir una vida afectiva i una vida sexual en el moment que els hi vagi tocant absolutament plena. Permeteu-me que faci un breu perfil històric en el qual fa anys, la meva generació, per exemple, no es parlava de sexualitat a les escoles, ni tan sols es donaven els continguts essencials que qualsevol persona hauria de tenir sobre la biologia humana i molt menys es parlava d'afectivitat. Amb el pas del temps es van començar a introduir programes de prevenció a les escoles, però majoritàriament en el primer moment estaven molt centrats en la prevenció de malalties de transmissió sexual. Afortunadament, en l'actualitat tenim una visió molt més àmplia de tots aquells aspectes preventius que cal transmetre des que els nens són ben petits fins que ja deixen l'escolaritat obligatòria o l'ensenyament postobligatori, que els ajudaran a poder desenvolupar una vida que sigui el més satisfactòria possible, establint relacions afectives i sexuals que siguin saludables. Per abordar tots aquests temes m'ha semblat important situar-nos una mica en un marc conceptual. Són temes tan importants, tant l'afectivitat com la sexualitat, tan humans, per una altra banda, no ens podríem reproduir si no hi haguessin conductes sexuals i no podríem haver perpetuïtzat l'espècie humana si no haguéssim establert vincles afectius que ens han permès viure en societat i que ens han fet més forts com a espècie i que fa que ens ajudem les persones en els moments de dificultat, en els moments d'alegria, però també en els moments de tristesa. Per tant, la sociabilitat i l'afectivitat són variables inherents en l'ésser humà. Tant és així que moltes vegades els discursos polítics o els discursos des de la sociologia incorporen tota aquesta sèrie de variables i de continguts. Des del meu punt de vista, i això jo us diferenciaré quan us estigui explicant tot allò que és més evidència científica o evidència educativa d'allò que pugui ser més ideològic, sota el meu punt de vista, aquí sí que parlo a nivell més personal, és una pena veure com en aquests moments especialment coses que haurien de ser de l'esfera personal i íntima de cada una de les persones i, evidentment, garantint la llibertat individual que cada persona té per viure la seva vida afectiva i sexual com consideri, sabem que moltes vegades estan mediatitzats per continguts polítics i moltes vegades de qualsevol arc de l'art polític actual. Per això m'ha semblat que era important avui intentar transmetre-us allò que sabem que és important des del punt de vista científic del desenvolupament afectiu i sexual i també des del punt de vista de l'eficàcia dels programes preventius. Fa anys els programes de prevenció, d'educació i de salut no s'avaluaven, a dia d'avui sí que s'avaluen i sí que sabem quines són les variables importants a transmetre des del punt de vista educatiu quan els nens i les nenes comencen ja el seu propi desenvolupament. Òbviament, i precisament pel que us deia del tema polític i del tema social, hi ha tot un seguit de valors que si no els treballem des que els nens són molt petits i no els treballem en els entorns més propers dels nens, difícilment després els podrem tenir presents o els podran desenvolupar quan estiguin establint les seves relacions afectives. Les escoles sempre fan una reflexió, perquè a més han de fer una sèrie de documents com el projecte educatiu de centre, on realment han de reflexar tot el que són els seus valors i els seus principis educatius, però a més és la tasca inherent de l'escola, educar, i per tant aquesta reflexió sempre hi és. A vegades les famílies, algunes famílies, segur que els que m'esteu escoltant ja per l'interès d'escoltar aquesta xerrada sí que ho teniu molt present, però a vegades no som conscients de quins valors estem transmetent. I fixeu-vos, de tots els temes que jo us aniré parlant d'educació afectiva i sexual, si no hem transmès des que els nens són petits valors tan importants com la igualtat. I ara aquí us poso exemples. Independentment de la ideologia personal que cada persona pugui tenir, si jo no educo el meu fill o la meva filla amb el principi d'igualtat, i aquí m'estic referint a la igualtat d'oportunitats, a la igualtat del respecte per una dona, per un home, això difícilment després, quan tingui ell una relació afectiva o ella,
podrà tenir una relació basada en principis d'igualtat, no? Això passa com per coses tan espontànies com quins comentaris fem quan estem conduint, no? I si algú ens talla i en funció del sexe de la persona o del gènere de la persona que ens hagi tallat, quin comentari fem? Quin comentari fem a casa quan surten notícies sobre la violència de gènere, no? És a dir, els valors es transmeten sobretot pel que en diem modelatge, per aquell valor educatiu que estem transmetent les famílies en el nostre dia a dia. I per tant, si com a família volem que el nostre fill o la nostra filla en el futur pugui tenir una relació fonamentada amb una equitat de tracte amb la persona amb la qual estigui establint aquesta relació, és important que ja transmetem aquesta igualtat. No cal dir aspectes com el respecte, com ens parlem, com ens tolerem, com respectem les idees que no són en la mateixa línia de pensament que nosaltres. Jo penso que en aquests moments les escoles i les famílies tenim un repte molt difícil perquè anem una mica contracorrent, és a dir, el que es transmet per les notícies, el que fan els nostres polítics, siguin del color que siguin, el que es transmet per les notícies, per les xarxes, no es fonamenta en el respecte. Sembla que haguem perdut una mica la capacitat de dialogar amb aquella persona que pensa diferent a nosaltres. I per viure i conviure en parella, per tenir relacions d'amistat, perquè el món afectiu no només és el món de la parella, es necessita poder ser respectuós amb aquella persona amb la qual tu estàs establint un vincle. Això, òbviament, té a veure també amb valors com la tolerància, ser tolerant amb aspectes que poden ser diferents als que jo penso o als que jo visc, com us deia, igual que amb el respecte, i evidentment la solidaritat. Si nosaltres transmetem valors solidaris, no? D'intentar ajudar, respectar i ser conscient de que tothom hauria de tenir accés a les mateixes oportunitats, quan després establim relacions afectives en el nostre entorn laboral, en el nostre entorn personal, doncs aquests valors tindran un pes que condicionaran en gran mesura aquest tipus de relacions. Després també m'ha semblat important introduir-vos una sèrie de conceptes, perquè sabeu que en els últims anys, que s'ha parlat molt de tots aquests continguts que avui estem abordant, s'ha fet una llista infinita d'una quantitat de diferències individuals que, sota la meva experiència, moltes vegades ha liat una mica els propis adolescents. Jo he tingut adolescents en els últims anys que et venien a la consulta i et deien és que jo no sé què soc, no? I és normal, perquè a l'adolescència, després, quan us vagi parlant d'etapa a etapa, veurem que hi ha un procés en el qual tu has d'anar construint la teva pròpia identitat sexual i la teva pròpia orientació sexual. Llavors, hi ha hagut molts conceptes que alguns d'ells han partit d'estudis més sociològics o d'ideologies que no sempre han estat tan clars des del punt de vista científic. Però, en canvi, sí que hi ha una sèrie de variables, que són les que jo us he posat aquí, que aquestes sí que les hem de conèixer perquè són les que ens permeten poder acompanyar en el desenvolupament dels nostres fills, sigui quina sigui després la seva orientació sexual o la seva manera de viure la seva pròpia identitat. El primer concepte és el de sexe. Sexe, en principi, de manera majoritària hi ha dos. I quan parlem de sexe ens estem referint a la constitució biològica que caracteritza els nostres genitals. Per tant, les persones, quan naixem, o pertanyem al sexe femení i tenim, per tant, els òrgans reproductors i els genitals propis de les dones, del sexe femení, o bé naixem amb els òrgans genitals i l'aparell reproductor masculí pròpiament. Sí que poden haver-hi algunes situacions d'indefinició, perquè a vegades hi ha anomalies hormonals o anomalies biològiques que fan que aquesta diferenciació no sigui tan clara. Però de manera general, quan ens estem referint al sexe es refereix a aquest cos que té uns genitals, un aparell reproductor, d'una manera diferent en el sexe femení que en el sexe masculí. Això ara se li està donant molta importància perquè a vegades, com us deia, mediatitzat pels temes d'ideologia i de barrejar conceptes, no s'ha tingut, per exemple, en compte, lo suficientment en compte, la biologia de la dona des del punt de vista de la perspectiva de la medicina. Avui en dia hi ha molts estudis que comencen a reclamar que la medicina hauria d'estudiar-se també des d'una perspectiva de sexe. Us poso un exemple. Durant molts anys s'havia dit que les dones tenien menys malaltia cardiovascular
I en canvi avui en dia sabem que això és així fins que arriba la menopàusia, i a partir de la menopàusia el risc de malalties cardiovasculars s'iguala i fins i tot s'incrementa, en el sentit de que moltes vegades la manifestació clínica d'un infart en una dona és diferent que en un home, i per tant es menysté i a vegades no s'identifica quan realment la persona està tenint un infart i se li adjudica a una crisi d'ansietat o altres aspectes. Per tant, tenir en compte les diferències de sexe des del punt de vista mèdic, des del punt de vista psicològic, és important. Una altra cosa és el gènere. El gènere és els rols que per ideologies, per cultura, per maneres de pensar, s'adjudiquen a cada un dels sexes. Allò que es feia abans, cada vegada menys, afortunadament, de que les nenes, si naixia un bebè i era una nena, se li havien de fer els regals de color rosa, i els nens de color blau, o el tipus de joguines que s'havia de donar a les nenes nines i als nens camions, no? Això ja és la construcció des que els nens són molt petits, que atribuïm rols diferents en funció del sexe. Aquí és on, amb els darrers anys, afortunadament, hi ha un canvi de paradigma important, en el qual, evidentment, és absurd, perquè si a una nena li agrada jugar a pilota i a un nen li agrada jugar a nines, doncs no hi hauria d'haver-hi cap problema. Però el que és més important és que després han d'haver-hi la igualtat d'oportunitats a nivell social, en el qual no està justificat que hi hagin diferències de gènere per accedir a llocs de treball, salaris, coses d'aquest estil. Per tant, quan ens referim a gènere, ens referim a aquesta atribució de rols que la societat fa en base a uns valors culturals de què és el que hauria de fer cada un dels dos sexes. Això què comporta? Que hi ha persones que quan neixen i a mesura que van creixent no se senten identificades amb el sexe biològic que els hi ha tocat. És a dir, jo tinc un cos de dona, tinc uns genitals de dona, però jo em sento com un home. I a mi m'agrada aquest rol social que tenen els homes i m'agradaria poder-me comportar com un home. Quan això es dona és quan estem parlant de la transsexualitat o del transgènere. Les persones, que per això després la paraula de transició, que realitzen determinats tractaments, en principi hauria de ser quan ja són adults, per fer un canvi de sexe. I després hi ha el concepte de cisgènere. El cisgènere vol dir que sí que hi ha una concordança entre el sexe biològic que m'ha tocat i el gènere amb el qual jo m'identifico. I després hi ha dos conceptes diferents que també hem de tenir en compte i que són molt importants. Per tant, en funció de com m'identifico jo a mi mateix, tinc una identitat sexual, que com us he dit pot ser cisgènere o pot ser transgènere, però a més hi ha un altre concepte que també va per lliure, o sigui que no es relaciona directament amb tot el que hem dit, que és l'orientació sexual. L'orientació sexual vol dir amb quines persones sento atracció jo per mantenir ja una relació sexual, amb característiques de mantenir una intimitat i poder tenir conductes pròpiament sexuals. L'orientació sexual també té diferents combinacions. Pot haver-hi la heterosexualitat, que és el que habitualment s'ha conegut sempre, que és l'atracció d'un home per una dona, una dona per un home. És a dir, s'atrauen els sexes de gènere, els sexes que són oposats. L'homosexualitat és quan hi ha una atracció pel mateix propi sexe que té la persona. Després hi ha persones que són asexuals, que refereixen que no senten aquesta atracció sexual per ningú. Hi ha persones que són bisexuals i que diuen que els hi poden sentir atracció tant pels homes com per les dones. I després, un concepte que des del meu punt de vista també és molt important, és entendre que aquesta orientació sexual va arribant amb el pas del temps, a mesura que els nens es van fent i les nenes es van fent més grans. I que quan les famílies tenim un fill o tenim una filla, moltes d'aquestes coses no sabem cap a on hem d'anar, però sí que hem de tenir el sentit comú i el sentit educatiu de no forçar situacions que siguin estranyes. És a dir, si jo tinc un nen, el puc educar tranquil·lament pensant que és un nen i transmetent sempre
el sentit de respecte, que abans us deia, per qualsevol altra situació que es doni, per anar generant la confiança a que si en algun moment aquesta persona acaba tenint alguna d'aquestes característiques que us estic explicant ara, sempre serà acceptat pel seu nucli familiar, perquè això és una de les variables més importants. Els nostres fills, les nostres filles, han de sentir que l'acceptació dels pares no té res a veure amb la seva orientació sexual. I, evidentment, això és el que s'anirà posant més de manifest amb l'etapa de l'adolescència, tot i que a vegades poden haver-hi indicadors precoços en aquest sentit. Per això, al llarg de la xerrada, com aneu veient, us vaig parlant de relacions afectives per una banda, de relacions sexuals, perquè tot això està molt entrelligat. De fet, quan nosaltres anem a fer els tallers d'educació a les escoles d'educació afectiva i sexual, els hi fem un exercici que els hi proposem que diguin tots els valors que han de tenir les relacions sexuals. Han de ser lliures, han de ser consentides, han de ser respectuoses. I després els diem que diguin els valors que han de tenir les relacions afectives, les relacions d'amistat, la relació amb la família, la relació amb les parelles, i veiem que també tenen una gran part de tots aquests valors compartits. Han de ser consentides, han de ser fonamentades amb el respecte. I l'altra, que és aquesta part que us poso aquí d'un procés de llarga mirada, de mirada al futur, és perquè ara ho veureu al llarg de la xerrada, moltes vegades ens pensem que aquests aspectes no els hem d'abordar fins que els nostres fills o filles són adolescents. I el que a mi avui m'agradaria transmetre-us, com ja he iniciat quan us comentava el tema dels valors, és que des del mateix moment que tenim un nadó que ens el posen en els braços de la mare, amb els braços del pare, ja estem iniciant aquesta educació afectiva i aquesta educació sexual. I que, per tant, tot allò que nosaltres estem fent, ho estem fent amb una mirada de futur. Hi ha cosetes que anem instaurant des de que som petits, que després acabaran culminant amb les eines que cada un dels fills i filles tinguin per poder manejar la seva vida afectiva i la seva vida sexual. I fixeu-vos que us poso aquí al mig que tot això ens ajuda a construir una vida satisfactòria. Fixeu-vos que no us poso una vida feliç, perquè una vida feliç és l'objectiu que moltes famílies a vegades tenim, i aquest objectiu ens porta a la frustració, perquè la vida està plena de dificultats i malauradament no podrem garantir que els vostres fills, les vostres filles, els nostres alumnes tinguin unes vides felices sempre i en tot moment. En canvi, sí que podem contribuir a que siguin persones que desenvolupin capacitats, habilitats per poder manejar la seva vida amb els moments de benestar, també amb els moments de dificultats, perquè la suma total sigui una suma satisfactòria. Amb tot aquest context que us he intentat introduir ara, m'ha semblat important també posar-vos aquests pèndols aquí, perquè moltes vegades, malauradament, i fruit d'aquesta influència política, social que us comentava, les famílies no ens donem compte i també anem com la llengua del pèndol. Què està de moda ara? Què és el que ara ens diuen? I moltes d'aquestes coses que estem parlant és que són independents de les modes. Són coses que són inherents en el desenvolupament humà i que el que requereixen és un bon criteri educatiu, tant des de les escoles, de la família. Seria desitjable des de la societat i des de les instàncies administratives, però això ja veiem que és quasi un somni en aquests moments i, per tant, cada família, penso jo, ha de dir, independentment del que hi hagi en el meu entorn, què és el que jo transmeto com a família. El respecte per qualsevol orientació sexual, el respecte per qualsevol gènere que pugui tenir el meu fill o la meva filla, una societat igualitària, una societat respectuosa. I en aquesta línia del pèndol us posava aquí algunes notícies que tenen a veure. Vosaltres sabeu que ara aquests dies s'ha parlat molt i s'ha debatut perquè el govern espanyol ja ha dit que prohibirà les xarxes als menors de 16 anys. D'on ve això? Sabeu que fa un any i mig aproximadament, si no em falla la memòria, que Austràlia ja va dir que les prohibiria a partir dels 16 anys, després va sortir França dient que cap als 15 anys. Però fixeu-vos, per què us parlava de la llei del pèndol?
Durant quant de temps hem estat sentint els polítics que les escoles havien d'introduir els iPads des que fossin ben petits, els ordinadors, no? Que havien de ser nadius digitals, que no podien posar portes al camp i que per tant havien d'accedir a tot això. I havíem oblidat coneixement acumulat que des de la psicologia, des de la salut ja teníem. L'alcohol ha estat sempre a la nostra societat i a ningú se'ns acudia dir que havien de ser nadius alcohòlics i que els hi havíem de donar ampolles d'alcohol quan els nens eren petits. No? Sabíem que abans de que una persona pugui fer un ús de substàncies que tenen un poder d'addicció, com és el propi alcohol o com és el tabac, primer els havíem de protegir i els havíem de deixar créixer. I això, en canvi, amb tot l'ús de les xarxes socials no s'ha fet així. Sabem que han tingut un efecte perniciós per la salut. Alguns de vosaltres potser heu sentit xerrades meves que gràcies a la Fundació Collserola he pogut compartir amb vosaltres amb estudis de fa 10 i 15 anys que ja estaven indicant que la salut mental dels joves estava empitjorant i estava empitjorant de manera directa, associat i relacionat amb l'accés lliure a internet, amb l'accés lliure a les xarxes. I per això m'ha semblat important posar-vos aquí aquestes altres notícies en les que, per exemple, una parla del Roblox, és un joc. Aquests dies es parla molt de les xarxes socials, a mi em fa por que ara oblidem els videojocs. Els videojocs a dia d'avui, pocs nens juguen amb la consola solets a casa, el que fan és jugar en línia i quan estan jugant en línia estan jugant amb persones que no sabem tampoc la seva identitat, que no sabem quina edat tenen i que també poden contactar amb els nostres fills a partir d'aquests videojocs. I per tant em semblava que era interessant que això també ho tinguéssiu en compte perquè no només estem parlant del TikTok o de l'Instagram o de les xarxes socials, sinó que és internet. L'accés a tots els continguts que hi ha a internet i a totes les eines i a tots els llocs que no estan guiats. I mucho me temo que començarem a tenir problemes amb el ChatGPT. Aquí ja hi havia una primera notícia que la setmana passada publicava El País, no? De com el ChatGPT també posa en perill els nostres joves. Depèn de com facin preguntes, poden obtenir informació sobre el suïcidi, en edats que no toca, sobre trastorns de conducta alimentària i, per exemple, ja comencem a tenir consultes directes que ja ens venen. A vegades els centres de psicologia són com un observatori que comences a notar abans que les coses esclatin ja quins problemes es donen de gent que s'autodiagnostica d'una manera errònia, buscant la seva pròpia identitat a partir de la patologia gràcies a eines com el ChatGPT o conductes de risc. Us posaré un exemple. L'altre dia una noia que va ser capaç de falsificar un informe i per generar pena a la seva parella, una mala gestió afectiva, doncs va fer un informe fent veure que tenia un càncer i era mentida, no tenia un càncer, però realment el ChatGPT li va fer aquell informe imitant l'informe d'un determinat hospital, de manera que era pràcticament impossible veure que era una falsificació. I quan el noi volia deixar la noia li va ensenyar aquest informe. Afortunadament les famílies es van posar en contacte i això es va poder aturar, però imagineu-vos també quins nous escenaris se'ns estan obrint. D'aquí aquella necessitat que us deia del criteri educatiu de les famílies, el saber com hem d'acompanyar els nostres fills. Recordeu allò que us he dit a moltes altres xerrades, que el nostre cervell es desenvolupa des del lòbul posterior fins al lòbul occipital cap a les estructures frontals i que les estructures frontals no arriben a la seva màxima maduració fins a la dècada dels 20 anys, la qual cosa vol dir que el pensament crític, analític, de perspectiva, d'autocontrol, tot això s'inicia una miqueta a l'adolescència, però quan culmina és a la primera edat adulta. Per tant, alerta i protegim-los perquè la tecnologia és fantàstica, gràcies a la tecnologia vivim més anys, tenim més seguretat, tenim més informació, però necessita d'aquest acompanyament. I si entrem ja en l'àmbit pròpiament de la xerrada d'avui, doncs ja heu vist que aquest any el govern ha hagut de llançar una campanya de prevenció, diu el porno hablar,
perquè ja sabem, hi ha hagut els informes de Save the Children, entre molts altres, en els quals ens posaven de manifest com un 20% dels adolescents consumia pornografia abans dels 10 anys. Després a la bibliografia us parlaré, hi ha un llibre que es titula De los Reyes Magos al porno, perquè si ens situem per l'edat, cap als 7-8 anys és quan molts nois, 9 anys, comencen ja a saber qui són els Reis Mags i ja comencen a mirar pornografia. Delictes sexuals contra nens a la xarxa comencen als 13 anys. Tot això és increïble. I pel mig surten notícies com desciende el consumo problemático de porno en internet a menores, però el situa en un 4,5. Per tant, jo aquest descens continuo pensant que és un descens molt pobre i a més amb un estudi que jo crec que està més ben fet, el de Save the Children, que no pas aquest al que es feia referència. I us poso aquest quadre d'aquí d'UNICEF, que també són estudis que s'han anat publicant periòdicament on es veu l'impacte de la tecnologia en la salut mental dels nostres joves. Per tant, com us deia, tenim un context polític que utilitza i manipula moltes vegades aspectes que són de l'esfera personal de les persones. Tenim tot el tema de la tecnologia que ens fa molt soroll i que ens posa de manifest que realment els hem de protegir, però, en canvi, tenim un gran avantatge, i és que les famílies encara tenim un gran poder educatiu. Dir-vos també, perquè això també m'ha semblat important comentar-vos-ho amb la línia d'aquestes notícies del porno, que s'ha començat a veure que a mesura que els nens i nenes consumien porno des d'aquestes edats tan primerenques, la resposta sexual ha començat a modificar-se. M'explico. És a dir, el nostre cervell funciona per condicionaments. En funció d'allò que el meu entorn m'està donant, condiciono la meva resposta cerebral i també la meva resposta sexual. Si jo m'habituo a excitar-me veient imatges molt impactants, imatges d'uns cossos amb uns pits molt voluminosos, amb uns culs molt voluminosos, amb uns penis extremadament grans, amb una potència d'ejaculació que a la vida real no existeix, amb conductes vegetòries, amb conductes d'un sexe on hi ha relacions de poder desiguals, recordeu aquell valor de la igualtat, doncs un sexe en el qual no hi ha aquestes relacions d'igualtat. La meva resposta sexual es va habituant a això, de tal manera que quan després tinc una relació compartida amb una persona que no em deixarà que hi hagin aquestes conductes vegetòries, que tindrà un cos normal i que a més amb el pas dels anys també anirà modificant-se i canviant, i no per millor moltes vegades. Tots aquests aspectes fan que llavors hi hagi una disfunció erèctil. La disfunció erèctil era una cosa pròpia de la vida adulta, que en alguns casos apareixia, però no apareixia en adolescents ni en adults joves, i es veu que està relacionada amb aquest consum de pornografia. Tant és així que l'altre dia sortia aquesta notícia a La Vanguardia que alguns ginecòlegs han començat a alertar de que parelles joves tenen més dificultats per poder concebre una criatura i que el motiu és la baixa freqüència de relacions sexuals. És a dir, no estan tenint el suficient sexe perquè sembla ser que aquestes generacions més joves que ja han portat tota aquesta acumulació d'accés a les xarxes, d'accés a pornografia, doncs senten el sexe més gratificant amb conductes només masturbatòries, veient pornografia, que no pas amb una relació afectiva i compartida. Per tant, penso que també és un altre element de reflexió perquè això realment transforma d'una manera important el concepte de l'ésser humà i de les seves relacions afectives i sexuals, com us estava comentant. Però tot això, que és a l'entorn, afortunadament, sí que tenim eines que ens ajuden a poder educar els nostres fills bé i que la influència d'aquests entorns polítics, d'aquests entorns socials, d'aquest soroll de les xarxes sigui menor. Per això us posava aquí totes aquestes fotografies de famílies, de diferents models de família, de diferents combinacions de parelles, però que en canvi tenen una cosa en comú que us intentava transmetre, que és que transmeten afectivitat, transmeten mostres d'afecte, transmeten comunicació, es parla, s'expressen les emocions, s'expressen les carícies i
de diferents edats, perquè el nostre món afectiu, evidentment, el que més podem controlar és el que tenim amb la nostra parella o amb la persona amb la qual estem convivint, però també és bo veure com jo, com a mare dels meus fills, em relaciono com a filla amb els meus pares, no? Clar, això no sempre és possible, però si tenim la sort de tenir una bona relació amb els nostres progenitors, que són els avis de les nostres criatures, enriquim el seu món afectiu. Donem també mostres d'afecte que van més enllà del que és la relació pare i fill, o amb les amistats. Si jo com a mare, jo com a pare tinc amics, em relaciono, sé transmetre aquest sentit d'igualtat que us deia, de respecte, de tolerància, de manifestació de les emocions. I aquí deixeu-me que us faci un apunt, perquè en els últims anys s'ha parlat molt del tema emocional i de la importància de les emocions. I això és cert, el món emocional és molt important amb les persones, però no ens podem oblidar que les persones anem més enllà de les emocions. Les persones també tenim la capacitat de raonar i també tenim la capacitat de decidir les nostres conductes. De fet, hi ha estudis que diuen que en funció de la biologia i les característiques individuals de cada persona, de la seva genètica, tindrà una major o una menor predisposició a ser una persona alegre. I de fet tots ho veiem. Hi ha persones que sempre està contenta, sempre està de bon humor. Hi ha altres persones que les veus i dius, sempre té un punt com de tristesa, no? Doncs això moltes vegades no és responsabilitat de la pròpia persona, té a veure amb la genètica. Els pensaments, molts pensaments dels que ens apareixen són automàtics i són involuntaris, tampoc els triem nosaltres. En canvi, l'ésser humà sí que té la decisió, la capacitat per poder decidir si aquell pensament és un pensament lògic, no és un pensament lògic, és un pensament que em porta a un benestar o és un pensament que em porta a un malestar, que contribueix a fer que la meva vida i la societat sigui millor o no. És a dir, els podem modificar amb una mica d'esforç. I després tenim la gran llibertat, que és la conducta. Podem decidir què fem. Allò que diem, els pensaments són interns, un pot estar pensant una cosa molt lletja d'una persona, però l'important és que no la digui i que no actuï en contra d'aquella persona. Això seria important que algú li expliqués a alguns dels polítics, que en aquests moments tenim de referència i que es permeten dir les bajanades que diuen i amb conductes que tenen un impacte com tenen a nivell internacional en aquests moments. Per tant, quan tenim un nen petit i potser té gelos del seu germà, nosaltres podem validar l'emoció de gelos. Entenc que fins ara totes les joguines eren per tu i entenc que ara et costi poder-les compartir. Però a casa no deixarem que ningú mossegui. És a dir, entenc que puguis tenir els gelos, però la conducta de mossegar no te la deixaré fer. Aquest exemple tonto que us poso, que és tan fàcil de trobar entre els germans, aneu-lo escalant a cada una de les edats. Entenc que estiguis enfadat perquè avui no et deixo sortir, però això no et dona dret a que em puguis insultar o que puguis donar un cop de porta. Per tant, és important que puguem parlar de les emocions, que les entenguem, però que paral·lelament els anem ajudant també a tenir estratègies de gestió emocional i d'autocontrol, que passen per la capacitat d'anàlisi a nivell racional i per la capacitat de reconduir la nostra conducta. Perquè fixeu-vos, aquestes coses que ara diem que les veus i dius un nen petit quan està amb el seu germà i té aquesta actitud de mossegar, no passa res, total és petit, no? O ha vingut l'àvia i li ha anat a fer un petó i li ha donat una patada a l'àvia, és que és un nen petit. Alerta, perquè és que aquests models relacionals es van aprenent. I jo us deia que l'objectiu de l'educació afectiva i sexual és poder establir relacions que després siguin satisfactòries, però que siguin saludables. Sabeu aquest concepte que per la xarxa s'ha posat molt de moda, de les relacions tòxiques? Doncs per evitar que les relacions siguin tòxiques hem d'aprendre a saber gestionar les nostres emocions, a saber-nos comunicar d'una manera adequada, a saber regular-nos. És molt important que realment ningú ens faci fer res que no vulguem fer en el nostre propi cos. I potser hi ha un nen que no és molt afectuós per naturalesa i no li agrada molt fer petons. Li podrem acceptar, li podrem explicar que si ell no vol fer un petó, no té per què fer un petó. Potser l'àvia o l'avi, que són molt afectuosos i molt petoners. Però el que sí hauran de ser és amables i educats amb les persones que els estimen.
perquè tots aquests valors, com us deia, totes aquestes conductes, després tindran una relació directa en com es relacionaran ells amb companys de feina i, encara més important, amb les persones que vulguin compartir la seva vida afectiva, siguin amistats, siguin relacions de parella. Primer, aquests aspectes importants. Per tant, força i encoratjar-vos a que si tenim present totes aquestes coses, tenim ja molt de guanyat. Els estem ja ajudant a educar aquesta afectivitat que després serà tan important en les seves vides. L'altre aspecte que és fonamental i que relaciona amb tots els aspectes que us estava comentant és el tema de la comunicació. No només la comunicació de les nostres emocions, com us deia, sinó la gestió del conflicte. Viure en família és viure en un context que et dona seguretat, que et dona afecte, però que també es donen moltes situacions de conflicte. Qui renta els plats? Qui va fer la compra? Qui ha deixat no sé què pel mig? Com gestionem el dia que arribo de mal humor i que el dia ha sigut difícil i llavors em trobo amb els fills o em trobo amb la parella i haig de gestionar aquell mal humor? Per tant, tots els aspectes de la comunicació, de la resolució de problemes en l'entorn familiar i com ho estiguem fent com a família, també serà una altra variable que influirà de manera molt important en el desenvolupament afectiu dels nostres fills i de les nostres filles. La primera cosa, naturalitat. Aquests dies que feia aquestes xerrades per les famílies que podien venir presencialment, els hi posava l'exemple. Què fem el primer cop que el nostre fill o la nostra filla ens pregunta d'on venen els nens? Llavors comencem a utilitzar metàfores, la llavor, el no sé què. Doncs si ja estem fent una educació afectiva i sexual des del primer moment basada en la naturalitat i com ara us explicaré amb les primeres edats, ja hem acostumat els nens a que la vulva és la vulva, la vagina és la vagina i el penis és el penis, doncs el dia que ens pregunten d'on venen els nens podem dir alguna cosa tan senzill com explicar que tot el nostre cos està format per cèl·lules i que hi ha unes cèl·lules que són cèl·lules reproductores que tenen la capacitat de poder crear la vida d'un nen o d'una nena i que aquestes cèl·lules hi ha unes que estan amb el cos de les dones, quan són petitets ho podem dir així, després ja farem la diferència que us deia a nivell de sexe i gènere, però de moment, quan són més petits els hi podem dir les nenes, les persones que tenen vulva i vagina tenen les cèl·lules que són femenines i després hi ha unes cèl·lules que són les masculines que estan dins dels testicles, perquè ja els hi haurem ensenyat aquesta paraula amb tota normalitat i que per tant aquestes cèl·lules poden passar pel penis, que el penis ja té una forma que pot entrar a la vagina de la dona. I quan el penis entra dins de la vagina de la dona, es troba la cèl·lula femenina i la cèl·lula masculina i llavors ja comença a formar-se un nen dins de la panxa de la mama. Això ho poden entendre i és una cosa amb la que ja estàs explicant amb naturalitat absoluta quin és el procés. Evidentment, si és una família, per exemple, que ha fet un procés de concepció in vitro, ja podrà explicar altres variables que no farem de manera general al nostre fill si ens ho comenta en uns moments en els quals encara no pot tenir aquesta informació. Tot i així hi ha contes que també diversifiquen aquesta informació i que també permeten poder introduir els conceptes de fecundació in vitro o altres. Per tant, naturalitat. Ho estem parlant amb respecte, tant quan ens fan preguntes, som respectuosos amb la pregunta que ens fa, no ens en riem, no demostrem conductes burlesques quan ens estan fent la pregunta, però és que som respectuosos en tots els àmbits de la nostra vida. Quan veig que algú no ha deixat la tassa en el lloc que a mi m'agrada, doncs en comptes d'enfadar-me o en comptes de cridar, puc dir, Maria, vine un moment, em sembla que has deixat la tassa, que te l'has oblidat al lavabo. Les tasses acostumen a estar a la cuina. Que la pots portar a la cuina, sisplau? I ho podem dir així i estarem transmetent un model assertiu de comunicació i de respecte. Us recordo que l'assertivitat és la capacitat per comunicar-se de manera que fas valdre els teus drets, importantíssim quan siguem grans, perquè després quan us parli dels adolescents
hauran de fer valdre els seus drets i aquelles coses que volen amb les quals ser respectuosos amb el seu propi cos, a quines coses voldran dir que sí i a quines coses voldran dir que no de pràctiques sexuals. I això no s'aprèn de cop, s'aprèn des de que són petits. Per tant, els hem d'ensenyar aquesta comunicació que parteix del respecte, però amb fermesa per dir allò que jo vull fer o que no vull fer. Amb informació, informeu-vos molt. Jo després, al final de la xerrada, us dono molta bibliografia, perquè moltes vegades aquestes coses, quan no les gestionem bé, és per buits d'informació. Però això avui en dia és fàcil, hi ha llibres molt divertits, molt didàctics, molt ràpids de llegir, que us poden ajudar a tenir la informació per poder afrontar aquestes coses. I en aquest sentit, crec que és important no tenir pressa, en el sentit que moltes vegades ens pensem que si el nostre fill o la nostra filla ens pregunta una cosa, l'hem de contestar de manera immediata. A vegades podem dir, escolta, m'agrada tant la pregunta que has fet i la trobo tan interessant que me la vull pensar bé, perquè te la vull contestar molt bé. Tu no et preocupis que jo et donaré la resposta. Llavors m'informo, em documento, medito com li explicaré i aquell mateix dia més tard o a l'endemà o quan sigui el moment li dono el retorn. Això sí, li dono el retorn sempre. S'ha de veure amb aquesta comunicació familiar que hi ha un equilibri entre les relacions dels diferents membres, una equitat, una justícia, una honestedat. I després hi ha un tema important que és el tema de la proporció. A vegades, per allò de la llei del pèndol, abans no ens atrevíem a preguntar res a les famílies i ara a vegades quan preguntem el que acabem donant és un excés d'informació. No hi ha res que avergonyeixi més a un adolescent moltes vegades que el seu pare o la seva mare els hi facin confidències sobre la seva pròpia vida sexual. O sigui, busqueu l'equilibri, doneu la informació que us estan demanant, però no entrem en temes que formen també part de la vostra intimitat i que els vostres fills en aquest sentit sí que no tenen per què saber-ho, a no ser que us facin una pregunta directa i vosaltres considereu que la voleu respondre, perquè si fos sobre la vostra pròpia intimitat també teniu dret a dir això forma part de la meva intimitat. A més, no hem de donar una classe de biologia quan potser és una pregunta molt concreta. Hem d'estar receptius a veure en quin moment ja s'està cansant, en quin moment ja vol canviar de tema, perquè a vegades és més transcendent per nosaltres que ens sorprèn la pregunta que l'interès real que a vegades un nen petit té quan et fa la pregunta, que te la fa com de qualsevol altra cosa i després la seva atenció ràpidament varia i canvia en una altra cosa. Per tant, aquest sentit de proporció. Hem de tenir en compte la nostra gesticulació. Quan ens fan una pregunta, si depèn de quina cara posem, els estem transmetent el de dir el que m'has preguntat, ara no sé com en sortir-me d'això, amb la qual ja condiciona de dir d'aquests temes millor no parlar-ne. El mateix que el to de veu i, com ja us he dit abans, sempre validant les emocions de les persones, però validar les emocions no vol dir donar carta blanca a tot el que la persona pugui sentir, com us deia en els anteriors exemples. I ja per anar acabant aquesta part més introductòria, m'ha semblat també molt important parlar de l'autonomia, perquè el que ens trobem moltes vegades, els que tenim la sort de poder acompanyar famílies amb el procés educatiu dels seus fills, és que no ens donem compte que molts dels aspectes d'autonomia de quan són petits també, amb aquella mirada de futur a llarg termini que us deia, tenen un impacte. Per exemple, el tema del dormir. Com que hi ha tantes teories, les teories del collit, del colecho en castellà, que deien que els nens, de manera natural, arribava un moment en el qual ja no volien dormir amb els pares i que, per tant, mètodes més estructurats, en els quals a partir d'una determinada edat ja es fomenta que el nen o la nena surti de l'habitació dels pares, no s'havien de fer. I aquí no estic jutjant el tema de fer una extensió del llit i que en comptes d'una cuna estiguin en aquesta part que es posa d'allargament del llit. Això m'és igual. El que sí jo penso, i això sí que és un principi educatiu ben establert i fonamentat, com us deia, amb l'evidència, és que els nens han d'aprendre a dormir sols, han d'aprendre a conciliar el son, han d'aprendre a mantenir-lo i han d'aprendre a estar sols en una habitació. I això s'ha de fer des de petitets. Per què? I ara
llenço preguntes, no? Aquests dies que eren les xerrades en directe podia haver-hi més intercanvi d'opinions, no? Avui a vosaltres us llenço la pregunta i la reflexió, però no podré tenir el feedback. Voldrem que siguin nens, nenes, persones independents i autònomes quan siguin grans? Voldrem que si per les seves circumstàncies professionals, en un món global on es veu que viuran molts anys, diuen els estudis que una mitjana de 100 anys, que hauran de fer molts canvis de feina, que s'haurà de viatjar molt pel món, puguin tenir por a dormir sols? Perquè és que hi ha persones adultes que tenen por a dormir sols. De fet, hi ha mares i pares que dormen amb els seus fills perquè a ells no els agrada dormir sols. I que quan el pare o la mare o la parella marxa de viatge, llavors fan que els fills vagin al seu llit. No són pràctiques educatives que siguin el més adequades. Voldrem que el nostre fill o la nostra filla triï quina persona es posa al llit? O voldrem que necessiti tenir una persona al llit perquè no sàpiga estar sol? Tot això són variables que tenen a veure una relació directa amb tots els temes que estem parlant. Per tant, si volem que puguin ser persones lliures, que puguin escollir les relacions que els hi semblin més saludables, ha de passar per també saber estar sol. I saber estar sol també quan ha de dormir. Per tant, us animo i us engresco a que veieu la importància de l'autonomia en el tema de dormir. L'autonomia en el vestir-se. Vosaltres sabeu que hi ha estudis que indiquen que els abusos sexuals, malauradament, es donen més amb els entorns familiars. Si nosaltres ja ensenyem als nostres fills i filles des de petitets a que es vesteixin sols, a que no necessitin ajuda per anar al lavabo, estem prevenint que hi hagi determinades persones, encara que siguin de nuclis familiars propers, que puguin entrar en aquests entorns. Els hi hem d'anar ensenyant. Ara jo netejo el culet perquè ets petit i encara no saps, però has d'anar aprenent perquè el culet només te l'hauràs de tocar tu. I només quan ja siguis més gran ja triaràs si en algun moment vols que també algú et toqui. Però el teu cos és teu i tu has d'aprendre a tenir cura del teu propi cos perquè les altres persones no te l'han de tocar, a no ser, quan siguis més gran, que estiguis ja en parella o que el vulguis compartir. M'explico? Per tant, tot el que són hàbits d'autonomia també tenen una incidència important en tot el que és el desenvolupament afectiu i sexual. A partir d'aquí, evidentment, en el procés de desenvolupament dels nostres fills hi ha diferents etapes, la infància, la pubertat, l'adolescència i diferents necessitats d'informació i formatives en cada una d'aquestes etapes. Si comencem per la infància, aquells que tingueu els fills en parvulari, en els primers cursos de la primària, el que s'està fent durant aquest moment, com us deia, des del moment que es posa el nadó en els braços del pare o de la mare, s'estan establint els primers vincles. D'aquí la importància de, com us deia, de com ens comuniquem, com expressem les emocions, com riem, com disfrutem, com ens posem seriosos quan el tema és seriós però el parlem des del respecte i generem alternatives de resolució davant d'un problema, perquè el com siguin aquests vincles no és que sigui determinant, afortunadament no és determinant, però sí que condiciona. I per tant és important que ja intentem establir uns vincles saludables des que són petits. L'altra cosa meravellosa dels nens petits és la curiositat que tenen, aquesta curiositat que moltes vegades som els adults i la societat que se la va limitant i per tant seria bo que la seguim potenciant, la capacitat d'exploració que tenen, d'observació i estan descobrint el seu propi cos. Per això et poden dir perquè jo tinc vulva i ell té penis, no? Aquí és el moment important ja per posar els noms adequats. Jo ara no us els diré, però penseu en la quantitat de noms que utilitzem per parlar del penis. Pito, tantes altres. Penis és penis. I si parlem del penis com a penis, després ens permet, com us deia, quan ens fan les primeres preguntes, que podem utilitzar aquesta informació per poder explicar tots aquells conceptes que són importants, igual que quan després vinguin les pol·lucions nocturnes o haguem de parlar de la menstruació. Aquesta curiositat també ens porta a que els nens explorin i, clar, de cop i volta noten que si es toquen la mà tenen una sensació molt diferent
a si es toquen la vulva o es toquen el penis. I aquestes primeres conductes masturbatòries, que no tenen res a veure amb la masturbació amb intencionalitat eròtica o sexual, que ja es pot donar a partir de la pubertat o de l'adolescència, en aquests moments fa que hi hagi nens o que hi hagi nenes que aquesta sensació agradable fa que em toqui més aquesta part del cos, simplement perquè la sensació és més agradable. Si això passa de manera esporàdica, en els llocs adequats i així, doncs ho hem de tractar amb absoluta naturalitat. Alerta amb aquells nens o amb aquelles nenes que poden tenir conductes una mica més compulsives, que ja ens estan dient algunes coses del temperament d'aquests nens i que, per tant, busquen aquesta gratificació d'una manera permanent. I us posaré un exemple molt fàcil. Si a un nen o una nena li agrada la xocolata, és evident que li posarem un límit. La xocolata podrà menjar una miqueta, però no li deixarem que mengi 20 trossos de xocolata, perquè sabem que això li pot fer mal. Però si aquest nen o aquesta nena està començant a tenir unes conductes masturbatòries més compulsives, que fins i tot a vegades ens hem trobat casos de nens o de nenes que es fan ferides a la vulva, que després tenen infeccions, també els hi hem de posar límits, perquè, com us deia, tot en extrem és dolent. I moltes vegades a les famílies els hi fa por posar una miqueta de límit perquè diuen, a veure si els condicionaré, que després no puguin viure la seva vida afectiva i sexual en llibertat. Doncs li hem d'ajudar que visqui la seva vida afectiva i sexual també amb responsabilitat. I això passa per normes d'higiene, per normes socials. Jo recordo un cas d'una nena que li agradava molt masturbar-se, és la que es feia les ferides, però els pares, per por a condicionar, hi havia un dinar familiar i ningú li deia res. I a meitat del dinar familiar, amb 8-10 persones, la nena es masturbava, o davant de l'àvia, i l'àvia es sentia violenta, en qualsevol situació. En aquest tipus de situacions sí que els hem d'explicar els límits, a on es pot fer. A vegades, en situacions extremes, el tope de quantitats, com ens hem de rentar les mans primer i les mans després. O sigui, aquest tipus de conductes ja educatives sí que ja s'han de poder donar. Si són coses més esporàdiques, com us deia, que formen part d'aquesta part més exploratòria, doncs no li donarem més importància i ja està. Les primeres preguntes, ja us he posat els exemples, imiten conductes d'infants i adults, per tant, un cop més, la necessitat de controlar els continguts dels dibuixos que veuen, aquesta moda a vegades que tinguin accés lliure al YouTube, encara que sigui el YouTube infantil, no. Si es mira alguna cosa, és alguna cosa que està el pare o està la mare al costat i que ho estan mirant. Abans no he recordat de dir-vos-ho, però aprofito per dir-vos-ho ara, amb aquelles imatges de les famílies. Hi havia una de les imatges de famílies mirant la televisió junts, maleïda l'hora en la qual van entrar les televisions a cada una de les habitacions, o les tablets o els mòbils, perquè evidentment, ja ho sabeu, la televisió es pot veure des de tots els punts de vista, o les plataformes. És important que totes aquelles situacions que ens poden permetre parlar d'aquests temes amb naturalitat i comentar-los, les puguem fer en un entorn familiar. Si cadascú es tanca a la seva habitació amb el seu dispositiu, no estem controlant quins continguts veuen i, a més ens estem perdent l'oportunitat educativa de poder compartir tot allò que està succeint. Per tant, us animo, especialment els que els tingueu petits i encara estigueu a temps, a que a les habitacions no entrin les pantalles, a televisió una en el menjador, com abans, amb tothom, al menjador, a la cuina, el que vulgueu, o una a la cuina i una al menjador, però amb espais familiars que aprenem a pactar què és el que veiem, què és el que mirem, la qualitat dels continguts i les oportunitats educatives que ens donen aquest tipus d'informació. Comencen a expressar les seves emocions bàsiques, com us deia, i el no és molt important, perquè el no és el que s'haurà de dir en moltes situacions afectives i sexuals. El no vull que em facis això, no m'agrada que em facis això, per aquí no passaré. Ara, quan parlem de l'adolescència, ho veurem. Que això no vol dir que haguem de dir que sí a tot el que ens diu el nen, que són coses diferents. Quan el nen ens està dient que no a una cosa que és personal, de gustos o de preferències, com deia, no m'agraden els petons, doncs són coses que haurem de respectar. El que passa és que, de manera paral·lela, haurem d'ensenyar a ser afectuosos d'una altra manera amb les persones del seu entorn i que ells tinguin vincles afectius.
El concepte del meu cos és meu, del consentiment i dels límits, com us deia, amb exemples en els moments que estàs potenciant els hàbits d'autonomia, i després un concepte que us aniré parlant al llarg de tota la xerrada i que també és important tenir molt present. Autoconcepte, autoestima, seguretat, assertivitat. I per què us els he posat per separats? Perquè habitualment es parla de l'autoestima i es parla moltes vegades d'una manera, sota el meu criteri, errònia, com si l'autoestima fos que tots ens hem d'estimar molt i pensar que som meravellosos i capaços de fer-ho tot. Als nens els hem d'ensenyar, des de que som ben petits, que tots tenim habilitats per fer coses i tenim coses que ens costen. Aquest concepte que s'ha dit tant, si tu vols, tu pots, depèn de què. Jo us asseguro que encara que volgués ser cantant d'òpera no podria. La naturalesa no m'ha dotat de les habilitats musicals suficients per poder fer això. I mireu que m'agrada escoltar-la, però jo no ho podria fer. Us poso aquest exemple així extrem perquè quan estem transmetent constantment tu pots fer tot el que tu vulguis, un cop més, igual que quan dèiem el tema de la felicitat, els estem abocant a la frustració. El que hem de fomentar primer és l'autoconeixement, l'autoconcepte. Quines coses se't donen molt bé i saber potenciar totes aquelles coses que són positives de quan tu t'esforces, perquè tens una bona habilitat per la música, pel dibuix, per les matemàtiques, pel que sigui, o perquè ets molt simpàtic. O sigui, tot això ho hem de potenciar, però amb la mateixa naturalitat, quins aspectes et costen i quins d'aquests potser et costen i els pots deixar aparcats perquè no són importants per la teva vida, o potser et costen i t'has d'esforçar per millorar-los. A partir de fer aquest treball de l'autoconcepte és quan ve l'autoestima, a l'acceptar-me tal com soc i estimar-me tal com soc. I a partir d'aquí un concepte importantíssim on novament les xarxes i la societat malauradament ens influencia moltíssim. Suposo que molts de vosaltres heu seguit els problemes que ara denuncien els dermatòlegs d'ús de productes que estan fent ús als adolescents, de cosmètica, que els estan generant problemes de pell, quan la pell jove, afortunadament, no necessita cap tipus de producte de cosmètica. Què vull dir amb això? La pressió que hi ha per aquest estàndard de bellesa, que moltes vegades darrere d'aquest estàndard que va contra natura, té molt a veure amb interessos econòmics i de gent que s'enriqueix al darrere. Per tant, intentem-los ajudar a ser crítics. Quan abans us deia allò de la llei del pèndol, el millor que podeu fer les famílies i les escoles és potenciar el sentit crític dels vostres fills, que es facin el propi criteri, que entenguin que el cos és una meravella sempre, perquè el cos ens dona la vida. El cos necessitem que sigui sa, saludable. A partir d'aquí, no és important ni les dimensions, ni les mides, ni els colors. Tot això són coses de construcció social. El cos, el que necessitem és que sigui sa. I mentre sigui sa el nostre cos ens l'hem d'estimar i l'hem de cuidar perquè sigui sa. I si no és sa, en aquells moments també s'ha de seguir estimant perquè pugui sanar una altra vegada. A partir d'aquí, i fent aquest procés que us deia educatiu a nivell d'autoconcepte, és quan les persones agafen seguretat. Si fem fal·làcies amb les quals els intentem transmetre que ells poden amb tot i que tot és fàcil, després vindrà la inseguretat perquè això no és real. Per tant, ensenyem-los a tenir capacitat d'esforç, de constància per millorar aquells aspectes que a mi no se'm donen prou bé i estimar i valorar els que sí. I com us deia, tots els temes d'assertivitat, de saber dir el teu punt de vista, de saber dir que no. I això us ho dic ara en perspectiva, perquè us ho poso aquí a la infància, perquè és quan es comencen a construir aspectes com l'autoconcepte, l'autoestima, les habilitats comunicatives, però us ho dic amb aquella mirada de futur que us deia, perquè què passarà quan jo sóc un adolescent que porto molt de temps enamorada d'una determinada persona, que per fi em fa cas i que es dona una situació en la qual podem tenir la nostra primera relació sexual i em diu que no vol utilitzar preservatiu? Què necessitaré jo per dir-li, per molt que m'agradi aquella persona, que sense preservatiu jo no tindré relacions sexuals? Doncs necessitaré sentir-me segura, necessitaré tenir una autoestima que digui jo no posaré en perill el meu cos i la meva vida perquè tu vulguis i necessitaré habilitats comunicatives per poder-ho dir.
transitem per la infància, treballant tots aquests aspectes que hem dit i arribem a la pubertat. Aquella pubertat que a vegades encara els veiem nens, no? I cada cop i volta el cos ens indica que ja comencen a deixar enrere les primeres fases de la infància i que ja se'ns estan apropant a l'adolescència. Aquí m'estic referint a nens i nenes a partir de quart, cinquè, sisè de primària, que són els moments en els quals hem de donar tota aquesta informació en funció del desenvolupament que veieu amb el vostre fill o filla, més ràpid o menys, perquè l'altre dia una família em preguntava però a quina edat acostuma a venir la menstruació? És que la menstruació a moltes nenes ja els hi ve als 10 anys, algunes als 9, majoritàriament als 11, però són aquestes edats. Per tant, òbviament, els canvis fisiològics i psicològics que comporta tot aquest procés de la pubertat s'han de començar a explicar a partir d'aquestes edats que us deia. A les noies se'ls ha de parlar de la menstruació. Jo no us diré, com ara que s'han fet tallers per una menstruació feliç. Bueno, jo no sé si la menstruació és feliç perquè a vegades, no us haig d'enganyar, és una mica pal, però el que sí sé és que és natural, que és normal, que és indicador de que el meu cos està funcionant d'una manera adequada i que per tant necessitaré tenir tot un seguit d'informació que si hem parlat, com hem explicat anteriorment, amb naturalitat de totes aquestes parts del nostre cos i de la biologia i de tot això, amb naturalitat dins de casa han vist quan jo tinc la menstruació i no he amagat les compreses mai o la copa menstrual o allò que utilitzi, si tot això es treballa amb naturalitat, serà més fàcil poder abordar exactament què és la menstruació i tota la informació que necessiten per poder manejar els períodes, a coses d'higiene, coses de quin tipus de dispositius utilitzarem quan hi ha la menstruació, com els netejarem, com gestionarem si en algun moment hi ha dolor, com direm que tot això es pot transitar i es pot transitar d'una manera saludable. Després a la bibliografia encara us donaré més idees perquè pugueu abordar aquests temes amb naturalitat. No ens oblidem dels nens. La menstruació tenim clar, sobretot amb la menstruació, ara això ja no passa, però hi havia anys enrere que quan les noies els venia la menstruació el que se'ls deia és vigila ara que fas que ja pots ser mare. Cuidado, evidentment hem d'explicar quin és el procés, però no hem de transmetre aquest missatge de cuidado el que fas amb una nena de 9 a 10 anys. El que hem de fer és aquesta bona educació afectiva i sexual que pretén avui la xerrada. Els nens, les pol·lucions nocturnes no són universals, no les tenen tots els nens, però abans que les tinguin és bo que ho sàpiguen per a aquells que les puguin tenir. Ja sabeu que són moments en els quals el penis i tots els òrgans reproductors masculins, en aquest cas, comencen a posar-se en funcionament i, per tant, tenen ereccions que culminen amb una eyaculació, que no té res a veure amb que estigui tenint pensaments eròtics o conductes masturbatòries en aquell moment. Simplement és que el cos està posant-se a prova i està començant a tenir les primeres reaccions perquè hi hagin ereccions i perquè hi hagin eyaculacions. Per tant, els haurem de parlar del semen, perquè també els mites i els nois entre ells parlen d'aquestes coses, però parlen a vegades de bastantes bestieses. Per tant, explicar que és un líquid entre blanc i transparent, que és un líquid una mica viscós, totes aquestes coses, que si un dia et passa mentre estàs dormint no passa res, després ja es canviaran els llençols i et canvies ja el pijama i no passa absolutament res més i ja està. Explicar que tindran ereccions en moments a vegades incòmodes perquè estaran en situacions on notaran que el penis es posa erecte, que això tampoc no té cap importància, que a mesura que es facin grans aquestes situacions ja es controlen més o estan ja més relacionades amb conductes sexuals, però que en el moment que el cos està fent aquest entrenament, doncs a vegades es donen de manera espontània en qualsevol situació. Els haurem d'ajudar a la regulació emocional. És veritat, en aquests moments, quan inicien la pubertat, tenen un festival hormonal. El nostre cervell està fent molta feina en aquells moments, està fent el que en diem la poda neuronal, està eliminant totes aquelles connexions cerebrals que no estan sent útils i s'estan generant noves connexions. Hi ha totes les hormones que estan desenvolupant aquests canvis físics i això també porta a que a nivell d'estat emocional puguin començar a aparèixer aquells moments de pujades i baixades, d'ara estic de mal humor però se'm passa de seguida i després estic eufòric. Totes aquestes coses les hem de validar
Com us deia, amb les altres emocions, entenc que ara estàs en ple procés emocional, però vigila que no per això ens has de cridar als altres i, per tant, si ara estàs de mal humor, vés una estona a la teva habitació, escolta música, distreu-te una mica i quan estiguis més calmat, vens i en parlarem. Perquè, novament, si no ajudem a les persones a gestionar aquestes emocions, quan després estiguem en parella, què vol dir? Que podem cridar i podem tractar malament a la nostra parella quan estem de mal humor? Doncs això els hem d'ensenyar des de l'afecte també a la família que això no és així. Encara que puguem tenir una mica més de tolerància perquè comprenguem quin és el moment evolutiu en el qual estan. Tot el que té a veure amb l'autocura i la higiene, les dutxes i els banys de la infància són una cosa i els olors corporals dels nens són una i els dels adolescents són uns altres i per tant han de saber que s'han de dutxar més i que potser han d'utilitzar desodorant i coses d'aquest estil. I fixeu-vos que seguim insistint en temes d'autoconcepte, autoestima, seguretat i assertivitat. I ara ja, per anar acabant, ens apropem a l'adolescència. L'adolescència és meravellosa. No sé per què hi ha aquesta mania de parlar sempre de l'adolescència com l'etapa problemàtica, que sembla que els pares i les mares els hi hagin de tenir tanta por. L'adolescència és una etapa de trànsit de tota aquesta vida que anem deixant enrere d'infància i de pubertat per anar-nos apropant a la vida adulta, però és un procés d'aprenentatge. És llarg, per això l'adolescència humana dura molt de temps, però és l'època de l'exploració de les primeres vegades, els primers petons, els primers enamoraments, les primeres relacions sexuals, les primeres relacions d'amistat ja sòlides amb el concepte d'amistat, els primers viatges. Hi ha tantes i tantes coses que són les primeres vegades de coses bones que passen a l'adolescència que hauríem d'intentar transmetre'ls amb ells, en compte aquesta visió negativa, i que les sèries només fan que transmetre adolescents desequilibrats, que veuen, que s'autolesionen i que no sé quantes coses horroroses els hi passen. A mi m'agradaria que es comencessin a fer sèries en les que transmetin justament això que us estic dient. És un període vital fascinant en el qual estàs aprenent. Que hi ha inseguretats? Sí, però per això estem nosaltres al teu costat per acompanyar-te. Que hi ha moments de dubte? Sí, però també estem per això per acompanyar-te. Que hi ha moments que estàs construint la teva pròpia identitat i que estàs fet una mica un embolic? És lògic i és normal. Amb el temps això s'anirà aclarint. És el que us deia, nois i noies que em venien, és que no sé, d'aquesta llista eterna de gèneres i de sexes i de no sé què, on estic? És que no et preocupi, no t'has de classificar, el que has de fer és anar vivint el que la vida et vagi portant, tu aniràs sentint i aniràs veient per qui sents atracció, amb qui tens ganes de fer-te un petó o una carícia, i això t'anirà ensenyant quina és la teva orientació sexual. No forcis res, sigues sempre respectuós, sempre cuida't i tingues mesures de seguretat i a partir d'aquí ho aniràs descobrint. Recordo una noia encantadora, disculpeu, que em venia molt preocupada, feia quart d'ESO, perquè deia, totes les meves amigues ja s'han liat amb algú i jo encara no he fet un petó. I si no sé fer un petó ben fet? Un petó es referia, disculpeu-me l'expressió, a una morrejada. Doncs se li explica amb naturalitat. Doncs mira, quan estàs referint a aquest tipus de petó, vol dir que les dues llengües s'han de posar en contacte, que hi ha un trasbals de saliva, vigila una mica amb les dents, que no xoquin, que no us feu mal, i no pateixis, que tothom passa per això. I si el primer no surt gaire bé, doncs el segon i el tercer, quan vagis practicant, ja sortirà millor. I és donar-los aquesta tranquil·litat, amb humor, amb respecte, de que puguin parlar de les coses que els neguitegen. Comencen a establir les primeres relacions afectives tant amb amics, ja sabeu que en aquests moments els iguals són molt importants, com a nivell més sentimental, i aquí sí que hem d'estar vigilants d'alguna manera de que siguin relacions saludables. Si veiem que la nostra filla o el nostre fill està sortint amb una persona que la controla, que mentre estudia li envia no sé quants whatsapps, que li fa tenir la seva ubicació compartida i l'espia on està i després la renya on està, doncs aquí haurem de fer feina. No dient, no toleris això i et prohibeixo que vegis aquest noi, aquesta noia, perquè això no funciona, però sí construint aquell sentit crític que us deia, intentant fer-li preguntes, i creus que això és saludable? Creus que és bo?
a mi no m'agradaria que una persona em controlés què és el que estic fent, perquè sí que, malauradament, totes aquestes xarxes també han tingut un impacte amb algunes de les relacions. I estem en un moment de molta contradicció, ho sabeu i ho esteu veient a les notícies, no? Com la joventut també cada vegada més està amb els extrems, amb l'extrema dreta en molts casos, i tornen a venir moviments de masclisme, diuen que com a contrapartida a totes les altres coses que se n'estan fent. En qualsevol cas, les hem d'ajudar, tant els nois com a les noies, a que tinguin aquest tipus de relacions que siguin saludables i que en cap cas es deixin manipular o es deixin maltractar per les persones amb les quals tenen relacions, siguin amics o siguin relacions sentimentals, perquè les amistats a vegades a l'adolescència també poden ser complicades. Hem de seguir parlant de tot el que és el consentiment, aquí sí de manera explícita. Jo recordo una mare que em deia, amb una nena de 3 anys, jo ja li dic que sempre ha de fer el que vol. I llavors, clar, la nena anava a l'escola i deia, no vull anar a l'escola. Clar, amb una nena de 3 anys no li podem dir això quan estem pensant en això. És ara, en l'adolescència, que sí que hem de poder tenir converses obertes on dir, sobretot és molt important que mai facis una cosa que tu no desitgis fer i que les facis sempre amb responsabilitat i tenint cura del teu propi cos i del cos de l'altra persona i de respecte. Hem de trencar els mites i ara us passo a parlar dels mites perquè com l'última fase, ja ho veieu, torna a ser el mateix, seguim treballant l'autoconcepte, l'autoestima, la seguretat, l'assertivitat, el concepte de dignitat, ja el podem incloure aquí, què no toleraré jo en una relació per la meva pròpia dignitat, això és també molt important introduir-ho. I aquest és un estudi que es va fer no fa gaires anys per veure quins mites tenien els nostres adolescents sobre els temes de l'amor. I resulta que segueixen creient en la mitja taronja, segueixen creient en el príncep blau, segueixen creient que per amor es pot fer tot. És evident que moltes de les sèries, moltes de les pel·lícules, molts dels llibres contribueixen a aquest tipus de mites i que a vegades està bé gaudir d'un món feliç i romàntic a la ficció, però a la vida real no podem pensar que hi ha una mitja taronja, perquè afortunadament poden haver-hi moltes mitges taronges. Perquè si jo penso que només hi ha una mitja taronja, quan estigui en una relació i pensi que aquella persona em vol deixar, pensaré, com et diuen, és que si em deixa em moro. I els hem d'ensenyar a dir, no, si et deixa estaràs uns dies trista, estaràs uns dies que et costarà una miqueta, però tu això després ho superaràs. I et donarà l'oportunitat a que trobis una persona millor que no et vulgui deixar perquè realment et valori. Perquè si et vol deixar vol dir que no és la persona adequada per tu, perquè no estàs sabent veure les coses tan bones que tu tens. Mitja taronja. Príncep blau, no, és que la responsable de la teva felicitat ets tu mateixa o tu mateix, ets tu el que has de tenir els teus objectius. Hi ha estudis molt ben fets de felicitat, que com us deia abans, s'estudiaven diferents variables, les emocions, aquella emocionalitat que us deia, els pensaments, la capacitat de centrar l'atenció en un moment adequat, tot això són variables que tenen a veure amb la felicitat, però sabeu quina era la variable més important i que és la que més hem oblidat? La capacitat de compromís en projectes que transcendeixen a un mateix. És a dir, aquestes generacions que hem educat una mica més egoistes, més centrades en ells mateixos, en les seves emocions, amb el que jo vull, el que jo necessito, doncs seran gent menys feliç si no canvien això. Perquè realment el que porta major felicitat és sentir-te que estàs involucrat en un projecte que transcendeix a tu, que té a veure i que té una repercussió més social i que, per tant, aquella capacitat d'esforç, de compromís, de posar-te objectius, d'assolir aquests objectius, de posar-te nous objectius, tot això és el que porta vides més satisfactòries o vides més felices. Per tant, els hem de fer responsables de la seva pròpia felicitat i no pensar que vindrà el príncep blau o la princesa que et farà feliç i amb això ja en tindràs pau. O això que us deia de contigo pan y cebolla, que es deia abans, si tinc l'amor ja no necessitaré res més. No, necessites el respecte, necessites la tolerància, necessites els amics, necessites les teves pròpies vivències, que no sempre han de ser en parella. I, dit tot això, espero que us hagi servit una mica tota aquesta reflexió, tots aquests continguts que he intentat compartir amb vosaltres per aconseguir que els vostres fills i filles siguin persones que sàpiguen estimar i sàpiguen ser estimades,
que sàpiguen construir relacions fonamentades en el respecte, que es puguin sentir lliures per viure la seva sexualitat i la seva identitat com vingui, com necessitin, però sempre d'una manera saludable i feliç. I fins aquí és el que us volia comentar i passo ara a comentar-vos la bibliografia, que també és un altre dels aspectes importants. Aquest No te despistes és una guia pedagògica per persones que necessitin idees de com treballar això. Està feta pel Pere Font, que és una persona que sempre s'ha dedicat a temes d'educació per la salut i que és un terapeuta sexual molt acreditat. Després tenim el de Construyendo Sexualidades. Aquest és un fulletó que es descarrega per internet molt fàcilment i que el que dona és també una mica un resum d'algunes de les informacions que us he estat transmetent ara. També seguint amb bibliografia per famílies, fixeu-vos en el títol, que aquí estic parlant de famílies, això no són coses per donar-los a ells, sinó per vosaltres. Us he posat aquests 3 llibres, no tots són de l'àmbit de la psicologia, alguns venen de l'àmbit del dret o de l'àmbit del periodisme, perquè és informació important sobre les coses que realment estan passant amb el tema de les cites o del sexe digital o del tema de la pornografia, perquè estigueu informats. No és per fer el compte de la por, perquè, com us deia, l'important és el que transmeteu vosaltres com a famílies i el que aneu treballant amb tots aquells valors i amb totes aquelles situacions comunicatives que hem anat dient al llarg de la xerrada. Però sí que és bo saber què és el que està passant per poder-se fer criteri. I després aquí ja us poso uns llibres, que són uns llibres que jo us els poso pensant en vosaltres, com a famílies, perquè penso que us donaran moltes eines per saber com vosaltres poder compartir tots aquests coneixements, tots aquests continguts, però que a més estan pensats perquè els propis adolescents també els puguin veure o els puguin llegir. Però això ja és una decisió vostra. Jo el que us recomanaria és que primer us els mireu vosaltres, veieu en quina part dels continguts esteu d'acord, quins us són útils i després ja decidiu si en funció de l'edat dels vostres fills o pel llenguatge o per la manera que tenen de fer-ho realment els hi poden ser útils o no els hi poden ser útils amb ells. Aquest de Hablar con Sexo, con ellos de sexualitat, de l'Helena Crespi. L'Helena Crespi és una persona que va treballar molt de temps amb el Pere Font, que us deia, també és una terapeuta sexual, i aquest llibre té la curiositat de que la meitat està dirigida a la família, i tombes el llibre, i l'altra meitat està dirigida als propis adolescents. Llegiu-el vosaltres, és una reflexió sobre tots els temes que nosaltres hem fet, que llavors parla com es diu això a les famílies i com es diu això als adolescents. Després ja decidireu si realment aquest llibre el voleu donar o no. Aquest altre quadern de l'educació sexual, de Menstruïta, aquí quedeu-vos sobretot amb l'editorial, perquè l'editorial Menstruïta ha tret diferents llibres que ara us comentaré que són bons. Aquest quadern t'ajuda també a tenir idees, és una cosa que us pot ser útil. Després hi ha la Marina Marroquí, que a partir d'unes col·laboracions en TV3 i uns tallers que ella va fer, també és una persona que ha sigut mediàtica. Té un estil diferent, per això us dic d'aquestes coses, en funció dels vostres valors, del vostre criteri educatiu, podreu triar quin és el llibre que més us ajuda, que més us identifiqueu amb el seu estil. Per això és important que vosaltres us els llegiu primers. I aquest parla de Eso no es sexo, referint-se també a totes les coses que la pornografia ens dona, que són actors, que hi ha muntatges audiovisuals que fan, com us deia, que aquell penis que sembla real no sigui real, o que aquella ejaculació que sembla real no ho sigui, i tots els altres aspectes importants a tenir en compte. I després aquí teniu tots aquests, el semen mola, la regla mola, el teu cos mola, el porno no mola, que jo aquests us els recomano molt que us els llegiu, perquè aquests us donarà molt les eines per explicar amb naturalitat allò de les pol·lucions nocturnes que us deia, del semen, de què hem d'explicar de la menstruació, quins aspectes hem de tenir en compte, del propi cos i també del tema de la pornografia. També de la Marina Marroquí hi ha el de Eso no es amor, que ja es refereix a aquest tipus de relacions més afectives, de dominància, de maltracte, que a vegades es donen entre els adolescents.
Després teniu el de Lola Sexo, perdoneu, també de l'Helena Crespi, que també parla de tot el tema sexual, i després hi ha l'Hola Sexo i Hola Consentimiento, que també estan molt ben il·lustrats i amb un llenguatge molt proper per parlar de tota la temàtica que us he anat comentant. I ara sí, espero que us hagi estat d'utilitat i qualsevol cosa que necessiteu, aquí teniu les meves dades de contacte per si algú necessités comentar algun dels temes dels quals hem estat parlant. Moltes gràcies i bona tarda.